Cobrar mentre s'estudia és el principal avanç que aporta la nova formació professional dual. Fins ara els estudiants de formació professional feien pràctiques no remunerades, però ara un decret de la Generalitat canvia aquesta situació. Els estudiants rebran un xicotet salari de les empreses si el centre s'adherís a la FP dual. Supone una motivación el hecho de que voy a trabajar y me van a pagar por hacer algo que a mí me gusta, por algo que yo he elegido. Jesús signarà el seu primer contracte laboral abans de graduar-se en el mòdul d'electromecànica que estudia en este centre de València amb el sistema de formació profesional dual. Es un sistema idóneo porque el alumno, al pasar los 4 primeros meses aquí, desde el primer día que va a la empresa es productivo. El alumno, cuando ha recibido su formación teórica, puede solicitar entrar en diferentes empresas, hace una entrevista de trabajo en las empresas que él ha solicitado y la empresa es la encargada de elegir. Ara Jesús ja ha passat la selecció de l'empresa i ja sap que farà les pràctiques remunerades en esta companyia d'instal·lació de cuines industrials de Catarroja. Només 3 mesos de pràctica és suficient, mentre que en 2 anys que dona aquesta formació sí que se pot formar a un professional. Les empreses beneficien els estudiants ja que completen la seva formació alhora que els paguen uns 450 euros pel treball. Fins ara no es remuneraven. Nosaltres pretenem és que la persona que nosaltres formem després tinga una continuïtat. Amb l'aprovació del decret en les pròximes setmanes, l'any que ve els centres d'FP de Castelló, València i Alacant podran impartir este sistema iniciat a la comunitat de manera pionera a Espanya. Així, els alumnes podrien cobrar ja per fer les pràctiques si el seu centre s'adherís. Actualment, 85.000 joves cursen formació professional en 408 centres de la comunitat.